Gràcies, ja, ja totes. Moltes gràcies per haver vingut a la tercera jornada per parlar sobre conflictes ambientals de la província de Tarragona. Jo em dic Eduard, soc voluntari de ESF, Enginyeria Sense Fronteres. En aquesta jornada tractarem sobre el macrocomplex Barcelona World i la dubtosa viabilitat de la seva operació urbanística, que amenaça clarament a generar enormes impactes ambientals i territorials. I, bueno, per fer aquesta ponència tenim aquí el Joan, que ve de l'Assemblea Aturem Barcelona World. Per altra banda, també tenim, avui també tractarem els conflictes situats a Riu Siurana, on els pobles de la seva conca no tenen vot en l'ús que se'n fa de la seva aigua, i com a conseqüència tenim un riu que la gran part de l'any no flueix en tota la seva extensió. Per cert, ara ho comentàvem, que jo soc del poble de Sant Foca, Garcia, i allí l'aigua brilla pel seu centre, podríem dir. Bueno, per fer la ponència del riu Siurana, tenim aquí a l'Oriol i al Jaume, que venen de la del riu Siurana. Si us sembla bé, anem a començar per la plataforma Aturem Barcelona World. Joan, et dono la paraula. Del barret i dir que presentàvem una cosa molt millor.
era aquest pla B, no?, que substituïa a l'Eurovegas. Però aquest anunci no es fa uns dies després de que l'Adelson digui que se'n va a Madrid, sinó que es fa el dia abans. I això, aquestes dates són importants, perquè aquest anunci del pla B, del suposat pla B de Barcelona World, s'efectua abans que l'Adelson digui que decideix anar-se'n a Madrid. A banda d'aquesta contextualització política, també tenim una contextualització econòmica i d'uns interessos particulars d'aquest projecte. Aquest projecte, a on se situa? Aquest projecte se situa a uns terrenys, entre Vilaseca i Salou, en el que se coneix com el Consorci Recreatiu Turístic, en el qual són uns terrenys que, per si no ho sabeu, van ser expropiats l'any 1989 en prou de l'interès general que era, doncs, construir un parc temàtic per Catalunya. Així va ser com el govern Pujol va fer, doncs, una llei expressament l'any 89 que justificava l'interès general de tenir uns terrenys destinats a ús turístic i que, per tant, com que era interès general, es podia expropiar els terrenys. Això, encara que sembli sorprenent, s'ha passat. I el Tribunal Constitucional fins i tot va donar la raó amb aquesta llei, que un recinte per ús turístic justificava l'interès general i per tant justificava l'expropiació. Bé, després de molts anys i molts anar i venir de Parc Temàtic de Port Aventura i tot el que anem tenint després, que donaria per 10 conferències més, aquests terrenys, bona part d'ells, avui dia estan en mans de la Caixa. Bé, preguntareu com pot ser, que els terrenys s'actuïn a cada mans de la Caixa, pot ser. La llei permet que això pugui passar després de molts anys i molts anar i venir de diferents empreses i administracions. Sí? I aquesta caixa, diguem-ne que li quedaven, doncs, en propietat més o menys d'unes 400 hectàrees, la meitat aproximadament del que es va expropiar a partir de la llei de l'any 89. Però, per molt que ens ho prengui, la caixa està en fugida, diguem-ne, d'aquests terrenys. La Caixa al seu dia va tenir accions de Port Aventura, se la va vendre. La Caixa va, doncs, intentar, doncs, fer diferents promocions, diferents negocis, els quals alguns han tingut més o èxit o menor. I també dic que eren uns terrenys, que ara aquí diu, en concepte bancari, podríem titular com un actiu tòxic, no? Els quals no pot treure cap tipus de rèdit, i el que fa, doncs, és buscar el que ni podríem dir el compte útil per poder col·locar aquests terrenys o, si més no, augmentar-los de valor. I així és com s'esdevé la fotografia de setembre del 2012, una fotografia molt interessant. No s'ha repetit més, eh? Però aquesta fotografia, que va ser la primera, sempre la posem, perquè és clau per entendre el projecte Barcelona World. Qui hi ha al centre de la fotografia? Isidre Fene, expresident de la Caixa fins fa 4 dies. Sí? Això no és casual, en el centre d'una foto on hi ha el president de la Generalitat, on hi ha 4 consellers, no?, i l'exsecretari del govern al centre de la fotografia, hi hagi Isidre Fene, i a més, a la vostra esquerra veureu el senyor Atzerà, delegat de l'empresa Veremonte, i el tercer per l'esquerra, l'Enrique Bañuelos, el responsable màxim de l'empresa del grup Veremonte, que va ser el primer encarregat en promocionar i a difondre les bondats d'aquest projecte de Barcelona World, el que després hem pogut batejar com el tonto útil aquest per buscar sortida en aquests terrenys. Bé, amb tot això, la pregunta és, doncs, amb tot això, què és Barcelona World? Doncs bé, després, això sí que ho tenim clar, o si més no ho tenim cada dia més clar, que és, doncs, un recinte basat bàsicament en tres pilars. Sí? Els casinos, o el casino, ja veurem quin serà un de molt gran o un de molt petit, o sis de molt petits o sis de molt grans, però en principi és ara mateix el que hi ha sobre la taula que ens parlem és un casino. Les àrees comercials, doncs, de luxe, de grans marques, sobretot d'aquests outlets de grans marques comercials, i els hotels. Això serien una mica els tres pilars que podríem dir que sustenten des del 2012 fins ara aquesta idea de gran complex turístic, un resort turístic. No? Ens podríem preguntar, doncs, si és el model o no que recomana el sector del turisme, perquè, clar, en un territori com el de la Costa Daurada, on
diuen, si més no, que un dels principals motors econòmics és el turisme, bueno, el normal seria veure si en els documents estratègics, no, de definició del futur del turisme de la Costa Daurada, si els indicadors econòmics i de tendències del turisme en aquesta zona reclamen o no reclamen que fes falta un resort turístic, no? En el qual, doncs, el turista ho pogués tenir tot. La resposta, si més no abans, fins al setembre del 2012, era que no. Això, aquesta demanda no era, si més no, a sobre la taula des del sector pròpiament del turisme, sinó que eren unes demandes. No em posaré aquí a defensar el que s'ha batejat com a turisme familiar i turisme de qualitat, perquè això també té les seves consideracions, no? Però, si més no, el que sí que tothom pot constatar és que el turisme, en general, a grans trets, com a titular a la Costa Daurada, quin és el turisme? Evidentment, ve aquí pel sol i per la platja, això, o en una gran majoria podríem dir que ve pel sol i per la platja, però que vulguis que no, diguem-ne que es dispersa puntualment alguns dies, no? Per la resta del territori. Hi ha algun dia que anirà a Port Aventura, però també hi haurà algun dia, doncs, que anirà a visitar la Tarragona Romana, a comprar les botigues d'arreu, perquè alguns fins i tot potser pujaran el Priorat, com fi, no sé, però amb els tips que pugen de Salou, però és un turisme que, si més no, es reparteix i que, per tant, el model resort turístic, és a dir, el model que fa que el turista ho pugui tenir tot en un sol recinte, no és el que, si més no, està funcionant i que està demanant. Què s'anuncia llavors, el setembre del 2012? El grup Veremonte, doncs, anuncia aquesta macroinversió de 4.800 milions d'euros. Van anunciar 6 grans complexos de 87 hectàrees, 12.000 habitacions, que començarien les obres del setembre del 2013, estem a finals de novembre del 2017, ara mateix. Van anunciar que aquests 6 grans complexes, no, estarien decorats, estarien inspirats amb les grans economies mundials, un dedicat a la Xina, un a l'Índia, un als Estats Units. No recordo ja les altres grans potències amb les quals pertanyen inspirar aquests grans complexes turístics, però una mica l'anunci que feien era aquest, no? I que, a més, després, al cap d'un temps, això es va anar rebaixant amb la retirada del grup Veremonte, que en tot cas ja entrarem a parlar més tard dels detalls, va entrar l'Incasol en joc, després en parlarem, i van anunciar, no, en comptes de 6, 4 resorts, casinos, centres comercials, centres de convencions, camps de golf, espais d'esports, de coses, n'han dit moltes que farien. També van anunciar, al començament van anunciar 40.000 llocs de treball, 20.000 directes i 20.000 indirectes, després van dir 17.000, de 10.000 directes i 7.000 indirectes, ara parlen de 9.000, anem traient zeros a les xifres, no? I també, al seu dia, el grup Veremonte el que feia, bàsicament, era buscar inversors. El grup Veremonte no era pròpiament qui construïa el resort, pròpiament, qui volia operar el resort, sinó que el que s'encarregava era d'anar per les clavegueres del món a buscar inversors. I així va ser com de va trobar uns quants i els va fer desfilar el mes de maig del 2013 amb una roda de premsa a la Cambra de Comerç, en el qual, doncs, va portar, doncs, el representant de l'empresa Melco, una empresa de casinos del sud-est asiàtic, empresa que, per cert, sempre ho diem, un informe policial de l'estat de New Jersey als Estats Units veta absolutament aquesta empresa per la seva vinculació amb la màfia i crims concrets, i per tant aquesta empresa té vetada la seva activitat en els Estats Units per aquesta vinculació clara i directa amb crims definits i concrets, amb data i hora, i aquí, doncs, li van ficar la catifa vermella. També un dels inversors que van aconseguir van ser Value Retail, l'empresa d'outlets, doncs, de grans marques, el que tenen els outlets de la Roca del Vallès. Hotels Melià, el grup Peralada, també al cap d'un temps van aparèixer aquí, el grup dels casinos catalans, podríem dir-ho així. El seu dia també va sonar, doncs, el nom de Caesa, una empresa de casinos dels Estats Units. També va aparèixer Invest Industrial, que us preguntareu qui és Invest Industrial. Invest Industrial és la Port Aventura, sí? L'empresa, la marca que hi ha al darrere de Port Aventura. I Hard Rock Café, que és la que últimament se n'ha parlat més. De manera que només queda Hard Rock. Val? Totes les empreses i totes les filades d'empreses que van anar passant, no entrarem aquí a explicar com han entrat i sortit cada una, perquè també donaria per moltes comparacions.
competències més, però ara mateix a sobre la taula, per justament, només ens queda l'empresa Hard Rock. I bé, detalls de coses que han anat sortint. El seu dia, això evidentment ja no està en aquest mapa que veieu, l'esquema que veieu, no està en vigor, però és perquè us feu una idea de les coses que es van arribar a dir. Barcelona World havia de ser això que veieu, és a dir, un recinte en el qual doncs, hi havia, hauria una zona dalt de color blau, que és Barcelona World, on hi hauria els casinos, una zona central que és el Barcelona Park, Barcelona Village, Barcelona Park and Golf, amb la àrea verda més gran d'Europa, això ho deien els inversors, més gran que el centre del parc. I al final, tocant a la platja llarga, Barcelona Beach, una zona exclusiva pels clients del recinte. Ja veieu tot amb noms molt propis del Camp de Tarragona, Barcelona per tot arreu, com si no tinguéssim topònims. Després això va de desaparèixer, perquè Barcelona World va ser una marca que va registrar el grup Veremonte, en el moment que el grup Veremonte va decidir marxar, tot això va desaparèixer. Què més hem vist? Hem vist com, això no és broma, el delegat del grup Veremonte de Tarragona, el secret Zarà, va anunciar que hi hauria un monorail a la zona de Barcelona World. I això no és broma perquè hi ha un capítol del Simpson, que això passa, no sé si l'heu vist, i és realment és l'esquema pel qual el procés Barcelona World es repeteix amb el monorail. Arriba un gran magnat, anuncia una gran inversió, que és que un monorail, quan s'ha construït, descarrila. No? Pues, bueno, aquí el monorail no es va construir, però el descarrilament del projecte sí que ha succeït. Després hem tingut imatges virtuals com aquesta, que segurament això i res és el mateix, perquè em fan dibuixar això quan no estaven fets ni molt menys diguem, els plans amb els quals es detallaria el projecte constructiu del projecte, ni se sabria qui operaria el projecte, i van dir quan farem això que veieu aquí al mig, entre aquí dalt hi ha el parc temàtic de Port Aventura, sí, i aquí baix la zona de xalets de Salou, i això és l'autovia de Salou a Tarragona, en aquesta zona que hi ha aquí al mig, és la que situaria en el complex Barcelona World. Després, l'última és aquesta gran guitarra, que seria un hotel, que bé, ens costa de poder definir i d'explicar el que en pensem de l'hotel en forma de guitarra. Es pot semblar molt bonic o no, però pels qui ens dediquem al planejament, al medi ambient i a l'urbanisme tant, clar, no sé per què perdem el temps en fer planificacions territorials parcials i catalans del paisatge, no? que ens diuen com han de ser les façanes fins i tot, i arriba algú i diu que farà un terme humanitari, tothom ho aplaudeix. No? Bé, en fi, coses que han anat passant. En fi, tot això a on es situa? Es situa en aquest triangle que forma el cap de Salou, no? Entre la Pineda, Salou, Vilaseca, i nosaltres sempre volem resaltar la presència propera, que també té el polígon petroquímic amb tot això. També parlar de la relació entre turisme i química donaria per 10 ponències més, però perquè us feu una idea, el seu dia, els que teniu ja una edat ho recordareu perfectament, quan es va instal·lar Port Aventura, els conflictes que hi va haver entre el sector turístic i el sector petroquímic van ser molt forts, tant fins al punt doncs, que es va arribar a redactar un pla director el 2003, podríem dir que servia per posar pau entre aquests dos sectors. El sector petroquímic té uns plans de risc intern i exterior, i aquests plans de risc evidentment no estan adaptats a la injecció de milions de visitants que podria tenir suposadament el complex Barcelona World, i per tant nosaltres el que sempre hem insistit és que en el cas que això prosperi, evidentment caldria revisar i de fons aquesta legislació, aquesta normativa en matèria de risc químic, perquè no és gens menys creable tenir en consideració que almenys de 500 metres del límit del complex de Barcelona World hi hauria ja directament el polígon petroquímic sud. Aquí unes imatges de la zona. El complex, perquè entenguem, se situaria entre el parc temàtic de Port Aventura i la carretera de Vilaseca de Salou a Tarragona, que ara passa just per aquí darrere, aquests terrenys d'aquí. Sí. Això és el camp de golf, que sempre hi ha una abundància de gent.
Això és una fotografia que intentem posar sempre perquè veieu que són uns terrenys que estan tancats, són uns terrenys vallats, són uns terrenys 100% vigilats. Què volem dir això? Doncs que és fàcil que s'acabi fent, serà un complex, doncs, en alguna mesura o en una altra, tancat i segurament de no lliure accés en tot el seu, recinte, fet que, si més no, ens contraposa l'interès general que s'hauria de justificar. Bé, tot això, tota aquesta maquinària, com s'ha articulat per arribar fins aquí? Bé, al seu dia us deia que bueno, hi havia el grup Veremonte, sí? Que era el grup que es va presentar i va figurar a la fotografia famosa del setembre del 2012 com el demandant, el gran promotor del projecte. I una de les seves demandes, que a més van exposar prou àmpliament a la roda de premsa aquesta que van fer a la Cambra de Comerç del maig del 2013, és que van suplicar al govern que, si això havia de tirar endavant, doncs faria falta retocs. Retocs normatius i retocs amb la planificació, amb la qualificació dels terrenys. I així va ser com fins i tot demanar una modificació normativa, en concret va demanar la modificació d'aquella llei de l'any 89 que va permetre expropiar, no? Que va justificar l'interès general per fer parc temàtic i tot el que pogués venir després, i va permetre doncs, l'expropiació dels terrenys, la llei 2/89 de centres recreatius i turístics de Catalunya, doncs van demanar modificar aquesta normativa i com a tal doncs van haver de comparèixer al Parlament juntament amb diferents persones i entitats, entre les quals també hi vam estar nosaltres, en el qual doncs, ells demanaven doncs, les condicions d'aquesta reforma normativa. Després de diferents borradors i diferents versions, aquesta reforma normativa en què es va traduir? Que per cert va ser, com us deia, reforma normativa de la llei del 2/89 i de pas, ja que ens hi posàvem, i d'establiment de normes en matèria de tributació de comerç i joc. Per què? Doncs perquè bàsicament van permetre una rebaixa dels impostos del sector del joc fins al 10%. Ara mateix ens trobàvem en una situació de gravació d'impostos en els beneficis del joc entre el 25 i el 55% en funció de si guanyaven més diners o menys. Doncs se'ls baixava el 10%, que això entraria en vigor en el moment doncs, que entri en funcionament el primer casino. Per tant, encara no ha entrat en funcionament, per tant això encara no està en vigor. Una llei que també feia que totes les noves implantacions de joc a Catalunya haguessin de ser en aquest recinte. Es possibilitava el joc a crèdit, malgrat informes en contra de la mateixa Generalitat. Es va possibilitar el joc a crèdit, és a dir, que si no tenies crèdit, doncs l'empresa de casinos te l'oferia. Evidentment, això les associacions d'afectats pel joc van ficar el crit al cel, perquè si una cosa no els aniria bé és que li facilitessin el diner per jugar al mateix casino. I que aquesta normativa, què va preveure també? Va preveure que en el cas que fos necessari modificar les previsions urbanístiques que ja existien en aquests terrenys, la Generalitat, el govern, pogués impulsar un pla director per modificar-les, per canviar-les, per adaptar-les a les necessitats de l'any 2001. Llavors, això ho vam demanar el 2014. Què van fer també la normativa que es va tramitar al Parlament? Doncs va deixar la porta oberta a la gestió de casinos, empresa o particular, al nostre entendre, de dubtosa confiança. Malgrat que l'acord per aprovar aquesta normativa va incorporar els beneplàcits socials del Partit Socialista, perquè així va ser com ells ho van titular. Aquests beneplàcits, entre altres coses, eren que podien operar empreses que haguessin comès fins a dues faltes molt greus en matèria de tributs sobre joc. Empreses que haguessin fet fins a dues faltes podien venir a operar en els terrenys de Barcelona World, i només se'ls exigia, podríem dir, 2 anys de mans netes. No hauria parlat després, ens tapava. I aquest va ser l'acord que se li va haver entre Convergència i el Partit Socialista per impulsar aquesta llei.
Bé, amb tot això, el grup Veremonte, el grup Veremonte, que era qui precisament havia demanat tot això, el grup Veremonte, insisteixo, va ser el que va sortir la primera fotografia de la roda d'un sol govern, va ser el que va estendre l'alfombra vermella a la Cambra de Comerç de Tarragona per presentar els inversors, va ser el que va anar a convenir al Parlament a demanar totes aquelles modificacions de normativa, de tributs, d'impostos, i un cop tot, i també va ser qui va demanar que calia doncs, fer un pla director per modificar la planificació dels terrenys, doncs un cop tot això ja va estar aconseguit. És el moment el que el grup Veremonte diu, m'ho he pensat millor, marxo. No? I llavors, he de dir, quan, sorpresa per part de tots, alguns més que altres, entra l'Incasol, Institut Català del Sol, empresa pública, institució pública, depenent de la Generalitat, el qual doncs, acaba exercint, podríem dir, una funció relativament semblant a la que tenia el grup Veremonte, que és la de gestionar l'opció de compra dels terrenys. Això, després d'intentar-ho entendre, això el que vol dir és fer de correu de finques, per tant, clar, és a dir, la Caixa, en comptes de buscar el comprador directament, ho fa a través d'un altre, i aquest altre, doncs, el seu dia era el grup Veremonte, doncs, ara ho acaba fent l'Incasol, doncs bé, acaba gestionant aquesta opció de compra, és a dir, l'Incasol, al fons, és qui acaba de fer la funció de buscar ofertes i buscar inversors, i això ja s'ha prorrogat fins a 3 vegades, no? Perquè cada vegada el termini de 18 mesos, perquè en 18 mesos són clar, perquè ja està tot fet, no? I 18 mesos han passat, 18 mesos també, i 18 mesos també. S'han prorrogat ja fins a 3, fins a 3 vegades. Pregunta que fem nosaltres, quina legitimitat té aquest ens públic per fer correu de finques de la Caixa? Al nostre entendre, no en té cap. I més tenint en compte que l'Incasol, pròpiament en els terrenys del Consorci Recreatiu i Turístic no interessa. L'Incasol moltes vegades sol actuar sobre zones en les quals l'Incasol té terreny, però no era el cas. Així doncs, després de tot aquest desgavell d'entrades i venides d'empreses, en la qual doncs, les últimes notícies que suposo que sabeu, si no, doncs les torno a explicar, és que l'única empresa que va quedar i l'única empresa que va optar a guanyar les llicències de joc de casinos que li permetria construir en aquests terrenys que s'han modificat la seva planificació amb aquest pla director, l'única empresa que va quedar és Hard Rock. Sí? Presumptament aquesta empresa, presumptament no, això en principi està confirmat per fons del govern, va presentar el seu projecte ara doncs, a finals de primavera, principis d'estiu, un projecte que segons la mateixa Generalitat és d'una extrema complexitat, i això, aquesta extrema complexitat, ha fet que la Generalitat no hagi resolt definitivament que els hi concedeix aquestes llicències de joc i que, per tant, permet a Hard Rock doncs, presentar tots els documents a fons doncs, per poder demanar doncs, pròpiament el projecte constructiu, pròpiament les llicències de construcció, tot el que fes falta, tot el que està previst en el pla director. Això no ha passat. Després estem en una situació política, com bé sabeu, que ara mateix, que per molt que el govern volgués donar el xec de cessió definitiva, no hi ha ningú que el pugui firmar, perquè això depèn del Departament d'Economia. El conseller, per desgràcia, està a la presó i el seu segon, que és el senyor Lluís Salvador, està destituït. Per tant, ara mateix ens trobem que aquesta concessió definitiva, si és que s'esdevindrà mai, serà quan hi hagi nou govern, a no ser que amb aquesta delegació de competències que han fet el govern espanyol, algú del govern espanyol ho firmi, però doncs, ara mateix dubto molt que passi. Amb tot plegat, que abans d'explicar el que hem fet probablement des de la plataforma Aturem Barcelona World, alguns dels impactes pròpiament ambientals i territorials que nosaltres hem anat denunciant al voltant de tot aquest complex el Barcelona World, ja sigui amb les dimensions que es plantejaven al començament, com amb les últimes,
perquè al marge de si és un dels innovadors en forma de guitarra o en forma de monorail, al final enteníem que suposava uns impactes, sobretot, per exemple, en matèria de consum d'aigua, de consum d'energia i sobretot d'intensificació d'uns usos turístics en una zona en la qual a l'estiu ja pateix d'una elevada massificació i que enteníem que segurament no era el model que calia tendir. Sense això, menys tenir que aquests terrenys, com ja preveia el pla territorial per ser la Camp de Tarragona, com que per desgràcia ja es van expropiar l'any 89 per un ús turístic, acabin destinant-se més tard o més d'hora a un ús turístic, però sempre el que hem de pensar és doncs, que sigui evidentment un desenvolupament d'oci o turístic d'una baixa intensitat i realment amb inversions a la futur. I si realment no hi ha cap projecte que encaixi sobre això, perquè en els millors dels millors de Barcelona World han passat 5 anys i s'ha fet, no s'ha fet res, en el cas que no hi hagi res que això faci possible desenvolupar aquest terreny, però no és normal, és aquest terreny torni a les persones que se'ls van expropiar, com així també permet la normativa. I evidentment, una de les altres coses que nosaltres hem denunciat i que sustenta bàsicament el motiu perquè hi estem en contra és el model turístic que suposa l'implementació d'un projecte com Barcelona World, en el qual, com us deia, el pilar principal és el joc, són els casinos. I no és que estiguem probablement en contra del joc i dels casinos, però és que veient tota aquesta modificació normativa en el sector del joc que i veient sobretot el tipus d'empreses que venen aquí, no és el casino com el que tenim a la Rambla Vella, sinó és un casino com el que hi podria haver a Las Vegas o el que hi podria haver a Macau. I llavors la pregunta que ens tenen tot això és, d'acord, si instal·lem un macrocomplex turístic com aquest, de les dimensions que siguin, sigui un o siguin sis, la pregunta clau és, bé, serà un turisme que complementa l'oferta que tenim o serà un turisme que la substitueix? Perquè si el que hem de fer és que els mateixos turistes que ara venen, o potser alguns turistes diferents que puguin venir, en comptes d'anar a on van ara, van aquí, al complex aquest, i a més no surten a totes les seves vacances d'allà, perquè ho poden tenir tot, això ens interessa. O ens interessa tenir, potser el que tenim, que és un turisme que, com us deia, sí que busca el sol i la platja, però que, si més no, se reparteix pel territori. O realment és un turisme que complementa, és a dir, el fet d'instal·lar això farà que vingui molta més gent nova, no? I que per tant justifica aquesta gran inversió. És una pregunta fonamental i que fins i tot el mateix sector del turisme discrepa, perquè sense a vegades parlar algú del gremi d'hotels o algun director d'algun hotel de la Costa Daurada ja et diu una cosa, sense parlar alguns professors de turisme de la facultat de la URB et diu una cosa, uns altres en diuen una altra, alguns són molt escèptics en públic, altres en privat, i en fi, difícilment ens trobem en una posició consensuada sobre el futur i la viabilitat de tot plegat. En fi, què hem fet des de Turem Barcelona World? Doncs això que fem ara, és a dir, intentar primer nosaltres entendre-ho, des de casa nostra intentar entendre-ho tot plegat, i hem passat 5 anys i crec que encara no ho hem aconseguit. Després, el que un dels nostres altres pilars d'acció ha estat el d'anar a parlar, doncs, evidentment, amb diferents experts en matèria turística, amb sectors polítics també, evidentment amb les associacions d'afectats pel joc, perquè són un col·lectiu que cal tenir molt i molt en compte i que és un col·lectiu molt ocult a Catalunya, però que realment amb una incidència social i sobre la salut molt gran. S'estima que gairebé un 2,5% de la població catalana té algun tipus d'afectació pel joc, i això és molt greu, és molt gran. I a vegades penseu, és que jo, això del joc, jo no jugo. Penseu una mica, quanta gent al vostre entorn cada setmana va tirar la primitiva, la 649, compra una butlleta de la 11, tira la quiniela i alguna cosa més. I si no ho pots fer, aquella setmana es posa nerviós o busca algú per fer-ho. Això és ludopatia. I a vegades la gent no n'és conscient que cada setmana està gastant 20, 30, 40, 50 euros en això. Llavors, el fet, evidentment, de promoure
grans concentracions de joc va doncs, en la seva contra. Què més hem fet? Evidentment, tota la batalla jurídica que va començar i encara perdura vers aquest projecte, bàsicament batalla que hem presentat contra el pla director, és a dir, contra aquest planejament, al nostre entendre, a la carta que s'ha fet anant modificant-lo cada vegada en funció de quins suposats inversors hi havia darrere. Entenem que això tampoc respon a l'interès general que hauria de respondre a un pla director. I també una de les altres lluites que aquí hem donat suport, que no l'hem emprès nosaltres directament, és la de donar suport als expropietaris d'aquests terrenys que es van expropiar l'any 89, que com a expropiació doncs, es va expropiar doncs, per un ús concret, per un objecte concret, se'ls va pagar per això, i això s'ha modificat, no? Perquè no és el mateix que tu t'expropiïn per fer, no sé, per fer un hospital o dues plantes que per fer un gran recinte hospitalari. No? Et pagaran una cosa si es pot fer una cosa, o te'n pagaran una altra si es pot fer una altra. No? I per tant, si amb aquesta gent se'ls va expropiar per un ús concret i per unes dimensions concretes, no pot ser, entenem nosaltres, i també ho entenen ells i l'advocat que els porta, que evidentment que arribi un pla director i això multipliqui diguem-ne els metres quadrats de construcció prevista en aquests terrenys i a més s'incorporin usos com els casinos que no estan previstos quan aquests terrenys es van expropiar. Això donaria dret, si més no, doncs, a una compensació econòmica per aquest diferencial que se li hauria d'haver pagat. Un cas molt pròxim aquí, que serveix per posar d'exemple un cas d'aquest, és el de l'aeroport de Reus. L'aeroport de Reus, sí, va ser expropiat pels seus propietaris com a aeroport d'ús militar i després va ser transformat en aeroport d'ús comercial. Doncs els ex-propietaris van demandar i van guanyar, perquè no és el mateix que tu t'expropiïn per un aeroport militar que per un aeroport comercial. Doncs en aquest cas ens trobaríem el mateix. I bé, finalment vaig acabant. Quan acabarà tot això? És fàcil de respondre cada vegada més d'aquesta pregunta, no? Perquè tot això va començar l'any 89. Aquí què vull dir? I torno a la primera diapositiva. El nostre entendre, Rossamagol no ha estat mai el pla B de l'Eurovegas. Aquesta és la nostra teoria, l'anem sostenint, difícilment, l'anem sostenint, però creiem que més que no era el pla B, sinó que era el pla A. Perquè tenen uns terrenys que ja provenen de l'any 89 i que únicament responia a l'interès de la Caixa, que no és qualsevol, d'aquests terrenys posar-los en circulació. I insistim una vegada més i una altra que han passat 5 anys, no s'ha ficat cap primera pedra, tot i que s'havia de ficar la primera pedra el setembre del 2013, segons els mateixos inversors. Però s'ha modificat la llei del joc, s'ha modificat la llei de l'any 89, està en vigor un pla director que modifica substancialment les condicions urbanístiques d'aquests terrenys i, per tant, d'una manera o d'una altra, la Caixa ja hi ha dit, bueno, perquè la Caixa, si ven els terrenys demà, ja van passant més que fa 5 anys, i si els ven d'aquí 10 anys també. Val? Sí que és cert doncs, que probablement en aquest temps doncs, la Caixa haurà de pagar uns quants impostos més que fins ara, perquè aquests terrenys probablement tenen major valor, però segurament no segur, l'increment de valor és substancialment gran. Per tant, nosaltres ho diem sempre que tardarà el temps que passi calma, no? Perquè a vegades, quan sentim algunes declaracions tant dels inversors o dels antics promotors com d'alguns dirigents polítics, no? Que diuen, no, això, les obres començaran el gener del 2018. Escolta'm, si vosaltres teniu una finca enmig del camp i voleu fer reformes al vostre maset, hosti, la de permisos i tràmits que heu de demanar i mesos que han de passar, són uns quants, eh? Doncs a vegades quan sentim a dir, no, que això començarà les obres aquí 4 dies, no? I dius, home, escolta'm, les obres hauran de començar el temps que faci falta i amb els tempos reglamentaris i sobretot complint tota la normativa que veig que alguns dirigents polítics quan l'expliquen no la saben calcular massa bé. I com deia el Sergi Saladier,
allò que ara sabem que no ha funcionat i que ens ha portat fins on estem, segurament no pot ser de cap manera que ens ajudi a sortir d'on som. I com diu el Faro en una excel·lent vinyeta publicada al diari de Tarragona, tot està olvidado, inversiones, inversors, 30 milions, smart cities, beach clubs, i com diu el retomà d'esquerra, més val menjar calçots que menjar-se el món. Moltes gràcies i després de també el cop. Està fet el 1910, és una obra tremenda, és
és una obra que es va fer, òbviament, no pensant en la comarca, sinó pensant en els interessos d'algú altre o d'algú altre. El 90% de l'aigua, ho veieu aquí, que recull el pantà, i aquí no hi estem comptant després el que desvolia, el torrent de tal, es desvia. I només la resta, un 10%, és el que és per ús de la conca. Ja tenim un primer conflicte, un trasbassament de conca. A més, els drets de l'aigua són de la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes. La comunitat de regants del pantà de Riudecanyes és una entitat privada. Tenim el conflicte sencer. Trasbassament, tenim una entitat privada. És una entitat privada que ells s'esforcen molt en dir que és una corporació de dret públic. Tremendo. Sembla abans les paraules la regla. Corporació de dret públic. Corporació de dret públic vol dir una entitat privada que gestiona un bé o un servei públic. És a dir, que és una entitat privada que pensarà en els seus interessos, que té unes limitacions d'ús, sí que és veritat, que té unes limitacions d'informació, sí que és veritat, però per poc que hagueu mirat una mica el que és els mercats de l'aigua, veureu que és escandalós el que es pot arribar a fer amb l'aigua. I a part, si ens posem a pensar com s'han de gestionar els béns comuns, com l'aigua, doncs la conca no té ni veu ni vot en la decisió de l'ús d'aquesta aigua. Les conseqüències són àmplies, això és un riu, ho diríeu, això és un riu. No és un riu temporal, és un riu que sempre té cabal en condicions, naturals. Conseqüències que els aqüífers estan baixos, els pous estan exhaustos, la fauna i la flora, ara us explicarà el Jaume, és un riu que té una protecció ambiental tremenda, xarxa Natura 2000, i la fauna i la flora es veu directament afectada. Els pobles tenen problemes d'aigua, és a dir, la majoria de pobles del Priorat tenen problemes els mesos d'estiu de l'abastament d'aigua de boca, ja no parlem del regat, i l'impacte econòmic de desenvolupament, que també us explicarà un moment després, el Priorat optat per un desenvolupament sostenible que fa imprescindible l'aigua, el cost de ribera, etc. L'origen. Hi ha dos moments fonamentals en el conflicte, però l'origen és molt anterior. Hi ha la concessió actual que dona els drets de l'aigua a la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes és de l'any 1935, fa uns quants anys. Aquesta concessió, sent escandalosa, perquè ho era, i a més a l'època va haver-hi molt embolic, perquè hi havia uns drets donats per fer un embassament a Bellmunt, que és molt avall de la conca, o més avall de la conca, i tots aquests drets els van renunciar per poder fer la concessió a la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes, però aquesta concessió encara tenia uns límits que podrien ser acceptables. És a dir, s'havien de deixar els primers 200 litros aigües avall, i de 200 litros fins a 4 metres cúbics, per segon, de 200 litros a 4.000 metres cúbics eren trasbassables i l'accés tornava a anar riu avall. Això no s'havia complert mai perquè si fem números del cabal que entra i es deixaven els 200 litres el negoci s'anava a passeig. Hi ha un altre punt culminant que és l'any 2001 que es firma un conveni als pobles, com que no es deixaven els 200 litros, els pous estaven baixos, els pobles tenien problemes d'aigua i per tant els alcaldes dels pobles preocupats busquen quina manera poden solucionar. La manera que poden solucionar és firmar un conveni pel qual la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes seria 200.000 metres cúbics. 200.000 metres cúbics. 300.000 metres cúbics per ús de boca i de rec dels pobles de la conca. Pobles de la conca vol dir Poblera, Torroja, Gratallops i Porrera, que no és de la conca directament, però que també se'ls trasbassava l'aigua. 11 dies de 200 litres. És a dir, que es renunciava al dret als 200 litres a canvi de 200.000 metres cúbics. La petició inicial, òbviament, no incluïa aquesta renúncia, però l'Ajuntament de Reus i la comunitat de regants fan unes al·legacions exactament les mateixes, redactat, els punts, tot, amb què
deien que ells tenien el dret de l'aigua i per tant no hi havia tracte. De la manera, l'ACA, aquí apareix l'ACA, que fa d'intermediària, diu, bueno, aquí tenim un conflicte, tenim un conflicte d'aigua, doncs escolta, l'home bo serà l'ACA. L'ACA sap que aquest riu té una protecció ambiental tremenda i sap que un riu no es pot deixar sense acabar. I es venta de dir, hem aconseguit un acord que fa feliços a tothom, perquè els pobles tindran aigua, és veritat que els mesos segons els pobles podien tenir un problema, però que els pobles tindran aigua, els regants podran regar, és veritat que els regants havien de fer algun torn no més de cos, però perquè no deixaven l'aigua que havien de deixar el riu. I hi ha un detallet que se'ls hi salta, perquè purament és l'administració, que és l'Agència Catalana de l'Aigua, l'ACA, és la, qui administra l'aigua i vella perquè tots, se'ls hi va escapar el detallet de que el cabal doncs, no calia fixar cap cabal. Però clar, la comunitat de regants del riu de Canyes, que mai no havia complert els 200 litres, el que feia era rentar-se la cara. Però amb la convivència imprescindible de l'ACA. La història ve de lluny. Us ho explicaré així una mica per sobre. Reus, ho sabeu, sempre tenim problemes d'aigua, i a l'any 1918, al març 1918, construeix el pantà de Riudecanyes. Bueno, uns quants prohoms de Reus aconsegueixen finançament i construeixen el pantà de Riudecanyes. Construeixen un pantanet petit de 3 hectòmetres i mig, però de seguida se n'adona, al cap de 4 o 5 anys se n'adona que el pantanet, tot i ser molt petit, no hi ha prou aigua perquè hi ha una riera que no dona ni prou aigua. I immediatament comencen a buscar aigua. He trobat uns escrits que no puc confirmar, però que havien començat pensant portar aigua al Francolí. És a dir, que ja els tiraven alt, no tenien. Però bueno, vam veure el priorat acabava de tenir la fotoxera, el priorat s'estava despoblant, el priorat, hosti, aquesta gent no es portarà problema. I van aconseguir la concessió aquesta, però la primera va ser el 1930 i aquesta vigent actualment és el del 1935. Posteriorment, clar, fan el canal túnel i aconsegueixen aquesta concessió. Clar, llavors aquest pantanet de 3 hectòmetres i mig, que per la Riera era un pantano massa gran, quan tinc tota l'aigua del Siurana, ostres, tinc més aigua de la que puc amagatzemar i de la que puc comercialitzar, perquè podem dir de moltes maneres, però és comercialitzar. I llavors tenen la brillant idea de construir un pantà, no? Però on construïm aquest pantà? Doncs home, el riu Siurana no és nostra l'aigua, doncs el que farem és construirem un pantà en el riu Siurana. És a dir que l'any 1975, segur, que molt abans es comença a construir un pantà pensat per abastir el riu de Canya, i obviant ni les necessitats ni els drets de la conca. Fins aquí ja és escandalós. Però la cosa, clar, això de l'avarícia doncs, i això de l'aigua doncs, no només dona calés, sinó que dona influència i tot això, resulta que l'any 1989 el camp resol els problemes d'aigua amb el ministre de transvasament. No és que nosaltres estem d'acord amb el ministre de transvasament de cap manera, però hem vist el model desenvolupista del camp, explicar aquest senyor d'aquí i no és estrany que hagin optat per aquesta opció. I, òbviament, la quantitat d'aigua que tenen no l'utilitzen, és sobrera i tindrien resolt el problema de l'aigua. Doncs, posteriorment, l'any 93, la comunitat de regants de Pantà de Riu de Canya fa una ampliació al Pantà de Riu de Canya. És a dir, tenim un pantanet petit de 3 i mig, en fem un altre de 12 hectòmetres i mig en el Siurana, entre mig ja tenim resolt el problema d'aigua, però el problema d'aigua no és el meu negoci, l'aigua que em dóna negoci és l'aigua que jo gestiono. I per tant, fa un recreixement fins a 5 hectòmetres i mig del pantanet de Canyes. Després, la història que ja us he explicat, com que ara sí que tenim molta aigua per emmagatzemar i tenim molts clients a qui vendre l'aigua, no complim els 200 litres, assequem els aqüífers, els pobles necessiten aigua, els hi fem un pacte i a canvi de donar-los una misèria d'aigua per un tub, que després us ensenyaré l'esquema, els hi traiem d'un indret que tenia. Finalment, quan estem mirant tot això, estem pensant en fer negoci amb l'aigua. I quan comencem a fer negoci amb l'aigua, estem donant preu a l'aigua, no valor a l'aigua, estem donant preu a l'aigua.
l'humitat de regants de la pantalla de Riudecanyes és l'aigua que li costa 17 cèntims, que és el cànon de manteniment. L'aigua de Recat havia regat a 70 cèntims, ara està en uns 60-65 cèntims. És una cosa tan simple com això. És a dir, que ells segueixen volent l'aigua més barata perquè després la volen alliberar. Quan comptem el preu d'aigua, però, no comptem un factor que és importantíssim. És a dir, estem comptant què costa el cost. El cànon de manteniment és el cost de mantenir l'embassament en condicions i les canonades per repartir-la. No estem comptant les externalitats. L'aigua, quan jo la dono a un lloc, l'estic traient d'un altre lloc. I d'aquest altre lloc està tenint unes conseqüències. Està tenint uns pobles que tenen problemes d'aigua, estan tenint uns problemes de fauna i de flora, estan tenint una limitació en el seu desenvolupament, que és un desenvolupament sostenible, és plantar aigua, l'aigua de la seva conca, que els permetria vendre, diguem, mantenir la seva activitat o créixer amb la seva activitat amb els seus recursos. El que estem fent és això. Per això, aquí és la prova clara de que en dimensions absolutament diferents estem parlant del mateix, estem parlant d'interessos, estem parlant d'usos de recursos, en aquest cas el territori i el model de desenvolupament, en el nostre cas l'aigua, que té l'afegit que l'aigua és un bé comú, és un bé escàs, és un bé que si jo el faig servir no el pot fer servir un altre, és a dir, l'estem traient d'un. Nosaltres també pensem que el camp, a part de la CAT, té altres maneres de resoldre, que seria administrar molt més bé l'aigua, no regar tantes rotondes, no tenir tants parques i reutilitzar una part importantíssima de l'aigua. Però, suposant que ja no vulguin fer aquest esforç de racionalitat, senzillament han d'obrir una xeteta més, no? Perquè de l'aigua del mini trasbassament n'hi ha, em sembla que són 104 hectòmetres cúbics, se n'utilitzen dos terços, és a dir, que hi ha un terç que és sobre. El repartiment de l'aigua. Quan nosaltres diem que el 90% de l'aigua es desbassa al pantà de Riudecanyes, doncs quan ve gent de Riudecanyes em diu, però què vol dir el 90% i vols dir que si tanta aigua... És obvi que si un any plou, entren en el pantà 2,5 hectòmetres i se'n trasbassen 4,5, estem trasbassant un 150%, un 300%, no sé, tres vegades, i un any que ha plogut moltíssim, la proporció és al revés. El que us faré ara és dos exemples, només dos exemples, perquè veieu fins quin punt l'aigua en fem, el que en fem és de la comunitat de regants del pantà de Riudecanyes. És a dir, els que tenen el dret a fer el que vulguin és la comunitat de regants del pantà. I quan la conca en fa algun ús, la paga. És a dir, que la conca passa a ser client de la comunitat de regants del Riudecanyes. És a dir, el seu riu, el riu que passa per davant de casa seva, l'aigua l'administra un altre i quan ell la vol, li posen condicions i la paga. La comunitat de regants té dret a trasbassar 10 vegades més de l'aigua que es queda a la conca. Fixeu-vos perquè això no té desperdici. És a dir, aquests 420 metres cúbics, és a dir, el cànon de regulació el que fa és fixar uns, com diria, uns drets d'aigua pels clients. És a dir, els clients, tant si la consumeixen com si no, tenen dret a una certa quantitat d'aigua. I sobre aquesta certa quantitat d'aigua paguen el cànon de regulació i després paguen unes diferències pel consum. Quan ells fixen els drets de cada un dels seus clients, quan estan fixant els drets de la conca, estan fixant 420 metres cúbics. I quan estan fixant els drets del Baix Camp, estan fixant 4.178.000. Fixeu-vos que aquests 400 metres cúbics inclouen regadius de Poboleda, Torroja, Gratallops i Porrera, regadius de Cornudella i aigua de boca dels quatre ajuntaments. Però si mireu en els clients del Baix Camp, hi ha un client que és molt important, que és l'Ajuntament de Reus. L'Ajuntament de Reus no necessita l'aigua, de cap de les maneres. Però hi ha un altre client molt important, que és un client difós, del dia que vols entendre on ha anat aquesta aigua i de qui és aquesta aigua, no acabem de saber, que és els regants de la comunitat de regants de Riudecanyes. Quan us he parlat del preu d'aigua, ara us atorgaré molts números, però és molt important. I 17 cèntims d'aigua de boca, perquè l'aigua de reg paga 3 cèntims a 3 cèntims. Clar, això és la bicoca, si l'hem de portar a l'Ebre, no ens sortirien els números de cap de la manera.
I després també ho deixem així només perquè som molt clar, però fixeu-vos que entre els ajuntaments que tenen, hi ha un ajuntament que és Vilaseca, que no sé si té res a veure amb alguna cosa de la que està fent aquesta cosa, però òbviament és casualitat que ha sortit per aquí. Un altre exemple és tota l'aigua que hi ha al pantà, que no s'està assignada en aquestes ínfimes concessions de la conca que hem parlat abans, tota l'aigua en pot disposar al pantà. Quan es fan les juntes de transvasament, s'assignen l'aigua i es diuen, a veure, la conca que consumeix això i això i això. Per tant, tot l'accés és a la comunitat de regants. I aquesta part la paguem. Com queda la situació? Tenim un riu que porta una aigua, tenim un pantà que recull l'aigua, tenim un 1%, un 1% amb una canonada molt mal feta, que tingut problemes de tot tipus. Mireu si està mal feta. Que els ajuntaments encara deuen 200.000 euros. I l'ACA no es reclama. L'ACA, que està arruïnada, no reclama els 200.000 euros. Aquesta li fa vergonya. La gent que havia de firmar, va dir, hòstia, ja no firmo, ja no firmo. Bé, doncs no la reclama. Tremendo. Aquesta aigua paga cara. L'aigua de boca i l'aigua de rei, de Pagacan. Els ajuntaments, aquesta aigua, a més, té una concentració excessiva de manganès. Diguem, l'únic que sembla que tenia aquest, fer aquesta obra tremenda per robar l'aigua i que la gent no es morís de ser, l'únic que tenia és que l'aigua arribava directament als dipòsits i els pobles havien de, podien evitar-se tot el que fan ara, que és treure-la de pou, un barres que té un cost tremendo. Aquesta aigua té manganès, de tal manera que no és vàlida pel consum. No pot anar directament als dipòsits. Què fan els pobles? Doncs els pobles el que han de fer el manganès i l'aireges és un problema que es resol. Què fan els pobles? Han de tocar l'aigua al riu, amb la que es perd, que es filtri, que baixi el pou i del pou un bar. És a dir, que estem pagant una aigua que abans teníem del seu curs natural, que ara l'aboquem al riu, es filtra com a l'evaporat i la tornem a bombar, és a dir, que paguem dues vegades. Hi ha recursos fets, no s'ha pagat, no patiu que això ja s'arreglarà, però s'ha de fer recurs perquè les administracions públiques, si tens algun deute, no te les treuen de les subvencions. Els ajuntaments viuen de subvencions, per tant, es veuen obligats a anar fent recursos allà. Em sembla que hi ha recursos de 10 o de 12 anys per darrere. El 90% se'n va a plantar riu de canyes i a plantar riu de canyes aquí perdem el fil. Sabem el fil que hi ha. Quan nosaltres sumem i restem aigua que entra, aigua que surt, no, ens surten els números. El que és la transparència i la informació pública és tremenda. La sensació que tenim nosaltres és que se'ns passa molta més aigua del que ens diuen i que es comercialitza molta més aigua del que ens diuen. El que sí que sabem és que l'aigua que ens queda a nosaltres és un 1% i en el riu un 9% sent generosos, perquè aquesta gent el que fan és deixar 20 litres per segon. 20 litres per segon és un rejolinet que el primer poble que és Poboleda una miqueta d'aigua i tu roja no la veu amb tot l'estiu. És veritat que no sempre està sec perquè quan plou hi ha altres barrancs i altres arcells que l'ombra, però hi ha tres pobles de la conca que el tenen sec una part importantíssima de l'any. Perquè nosaltres pensem que el principal responsable de tot això és l'ACA. Aquí hi ha un conflicte perquè com que el riu Siurana és de la conca de l'Ebre i l'ACA s'excusa dient que és la Txèquia de fixar els cabals de manteniment. Però l'ACA, els propis estudis que té l'ACA, els estudis que l'ACA envia a la Txè, demostren que mantenint els usos actuals, és a dir, mantenint el topografo, mantenint els trasbassaments, es podria triplicar l'aigua que hi ha al riu. L'aigua que deixen actualment són 20 litros, el cabal ecològic, que no li diuen ecològic, li diuen cabal de manteniment, perquè els hi fa una mica. I millor en cabal de manteniment, perquè anem buscant paraules per justificar les coses, que assenyala la pròpia acta en el pla de conca i que és 70 litres per segon. I un informe de l'ACA demostra que agafant els últims 20 anys, 20 anys, si deixessin els 70 litres per segon, 70 litres per segon és més de 3 vegades el cabal que estan deixant ara, es podrien mantenir els usos i els consums actuals. Aquests nois que són enginyers, que seran fronteres o sense que són enginyers, ho entendran de seguida. Si en deixem 20 i tenim el pantà buit, i en podríem deixar 70, no? I no els deixem, quanta aigua trasbassem? És una qüestió claríssima. Hi ha una dada que és escandalosa i és
l'aigua que es deixa arribar avall no està controlada, és a dir, l'ACA, ni ningú, ni la comunitat, no té informació fins l'any 2010. Fins l'any 2010, és una cosa que ve de l'any 1929. Fins l'any 2010 no tenen el primer registre. Però tot això és casual, és que és una cosa mal pensada. Però... Sense aigua no hi ha civilització. Això de l'aigua ve dels dics i a l'Eufrates ja fa molt temps que ens ho sabem. Però de totes maneres, en el cas concret del Siurana, per quins motius reclamem l'aigua des de la plataforma? Motius ecològics, això. Ara. Abans l'Oriol ja ho apuntava una miqueta. Si al riu no hi ha aigua, que ja heu vist per les imatges que el tenim segle més a part de l'any, no es recarreguen els aqüífers, problemes d'aigua potable, no hi ha aigua per regar, la vegetació del bosc de ribera ha estat totalment malmès i sense aigua no funciona. Penseu que tota la zona del Siurana forma part del PEI, del Pla d'Espais d'Interès Natural aprovat per la Generalitat l'any 92 ja. Té molta protecció, forma part de la xarxa Natura 2000, és un lloc d'importància comunitària, zona d'especial protecció per les aus. Tot això són paraules, però si no hi ha aigua no té gaire sentit. Jo tenia apuntat per aquí amb això, amb molta protecció teòrica, però que ens manca precisament l'element capdalt, l'aigua, que no és que el riu Siurana no tingui aigua, sinó que el riu Siurana neix a la Febró i en lloc de desembocar a Garcia, doncs acaba desembocant, travessant una muntanya, acaba desembocant a Cambrils. El 2014, l'eurodiputat Romeva va fer una pregunta al Consell d'Europa sobre el trasbassament del riu Siurana. D'alguna manera, dir, vostès ja saben a Europa que s'està fent això amb un riu europeu, i Europa ho va preguntar al govern espanyol i bueno, encara estem esperant la resposta. Vull dir que és un tema que ha sortit del Priorat, no ve només a Tarragona de tant en tant, sinó que arriba a Brussel·les també, però encara estic esperant la resposta. El Priorat, com a comarca, ja fa temps que ha optat aquella diferència que abans plantejaves tu, model de desenvolupament Costa Daurada, podria ser una tipologia de model de desenvolupament. El Priorat ha optat per un desenvolupament sostenible. Aquest desenvolupament sostenible, sense aigua no hi ha manera de tirar-lo endavant. Penseu que el Priorat és una comarca, avui he agafat dades del 2017, la majoria de pobles del Priorat són de 300 habitants. Estem parlant d'una comarca de molt baixa densitat. A part de Falset, que és la capital de Falset i Cornudella, a la comarca hi ha 9.500 habitants, bàsicament una comunitat de veïns. No, una comunitat de veïns, 9.500 habitants. Doncs tota aquesta gent ha optat
per un desenvolupament sostenible, cases de turisme rural, valors en el paisatge, valors en l'entorn natural, sense aigua, poca cosa podrem fer amb això. Una anècdota, el Priorat és l'única comarca de Catalunya que no hi ha cap semàfor. Model de desenvolupament. Si parlem del desenvolupament econòmic mirant quina és la quantitat de petroli que consumeix una societat, és una manera de mirar-ho. Segurament necessitarem més semàfors. Si diem que el Priorat és l'única comarca de Catalunya que no hi ha ni un sol, ni a la capital, ni un, a cap moment de carreteres enlloc, no hi ha cap semàfor, però no perquè els prioritats siguin molt educats, mirem molt abans, és que de la falta poca densitat de circulació. Doncs bé, aquesta comarca que no necessita ni un semàfor per regular la seva circulació opta, en conseqüència, per un tipus de desenvolupament que no necessita semàfors, però necessita aigua. I el seu, de fet, pràcticament el seu únic riu, almenys el riu que és la seva columna vertebral, doncs li foten l'aigua, s'ha de dir així. Quatre dades que no estan aquí, de creixement del Priorat. Són del 2001-2011 perquè són les que he pogut trobar. Fixeu-vos, el creixement natural del Priorat és de menys 7,24. O sigui, el Priorat creix, però creix gràcies a la migració. Però el creixement natural del Priorat és de menys 7,24 habitants per mil. Per tant, és una comarca que, de modo propio, diguéssim, està en regressió. Els números totals no són aquests, perquè el creixement del Priorat és del 7,7 per mil. 7,7 habitants cada mil en aquest període, quan el de Catalunya és de 16,98. És una comarca amb unes característiques molt específiques. Aquesta fotografia és genial. Jo no sé, vosaltres ho coneixeu, però no ho sé. Aquesta fotografia és a sota el pont, en diem el pont romà, però no és romà, de Poboleda. Això és el riu Siurana, aquesta fotografia de quan és? De molts anys, aquesta és el riu. Avui en dia, aquí on veieu l'aigua, bueno, avui en dia fa molts anys, i passen els cotxes, està sec, sempre. Els cotxes passen per sota el pont, no? Bueno, per dalt no en podríem passar. Aquest pont, és que és un pont important perquè és el pont per on passava l'antic camí que anava d'aquella banda del Priorat, que baixava a Reus, que baixava al camp. Ara, és sec, és que llàstima que no tenim cap fotografia, però és absolutament sec. Insisteixo, passen els cotxes per sota el pont. Els pobles de Boca, perquè hi ha pobles al voltant de la Boca, no del Siurana, sinó de tots els pobles. Els pobles neixen al voltant d'on hi ha allò que necessiten, essencialment, almenys aigua. Els pobles de Boca neixen i viuen, per què? Perquè hi ha el riu, necessiten el riu, viuen del riu. Fixeu-vos que des del segle XII se n'arriba d'inventariar 40 molins a la part alta del Siurana i Montsant. Montsant és el punt del Siurana, a la part alta del Siurana i Montsant, i hi ha inventariats fins a 40 molins. Molins de molt treballat, d'algun molí draper, bé, de fet, molts molins van anar canviant a què es dedicaven al llarg de la història. Alguns, inclús, a Cornudella van arribar a generar electricitat, però vull dir, és igual, de fet, els molins giren. Què vol dir això? Vol dir que es vivia de l'aigua, en aquest cas de la força de l'aigua. Els frares, Escaladei, aigua. L'aigua, ja ho he dit abans, l'Oriol, i és a dir, l'aigua és un bé comú, privatitzar-la, fer-la servir uns quants, negociar amb ella, doncs, bueno, ens té com ens té. De tot això que hem explicat, a quines conclusions arrenquen? No, més alta tal. No. Les circumstàncies, esclar, estem parlant d'un trasbassament, o sigui, d'un aigua de la conca del riu Siurana que acaba anant a parar a una altra conca i que allà és on s'aprofita majoritàriament,
per tant, d'un trasbassament, les condicions actuals són molt diferents de quan es va justificar i començar aquest trasbassament. És una miqueta com allò del pla de quan es canvien els terrenys i s'expropien, no? Que ara ja ha canviat totalment. Ha passat molt de temps i canvia les coses. Nosaltres creiem que si hem canviat les necessitats d'aquesta manera, ha de ser possible, creiem que és possible, a part de que creiem que és necessari, ha de ser possible canviar, evidentment, l'ús d'aquesta aigua i que no diem en cap moment que hagi de revertir no ens atreia a dir que hagi de revertir l'aigua, o sigui, tirant enrere aquest trasbassament, però sí que la conca ha de ser qui decideixi què es fa amb l'aigua. Almenys ha de poder assistir als plans de trasbassament. Fixeu-vos. Per una banda tenim el Parc Natural de la Serra del Montsant. Parc Natural. Tenim la candidatura del Priorat a Patrimoni de la UNESCO, la candidatura del paisatge de Priorat Montsant-Siurana a Patrimoni de la UNESCO. Tenim la carta de paisatge del Priorat aprovada pel Consell Comarcal. Tenim la carta europea del turisme sostenible. Tot això que estem dient va en funció d'aquest tipus de desenvolupament sostenible que comentava abans. No té cap sentit anar en aquesta línia si no tenim aigua, si no hi ha riu. És que, d'alguna manera, si no hi ha riu, no hi ha clima. Per fer vi es necessita molta aigua. I sense aigua no farem vi. Després hi ha també tota la qüestió de protecció ambiental. El bosc de Ribera no és el que hauria de ser, està absolutament malmès. És com si hi haguessin dos siuranes, el siurana de la capçalera fins a la sud del Molí dels Àurits, o sigui, on es desvia, on es fa el trasbassament, i el siurana sec, que és de la sud fins a la desembocadura, bueno, no sé, algú cap allà, però des del sud fins a l'Ebre, no? Tota aquesta protecció ambiental que està sobre el paper, almenys en aquesta segona part del siurana, malament es podrà tirar endavant. Què demanem nosaltres com a plataforma? Nosaltres demanem, bàsicament, que la gestió de l'aigua, que és un bé públic, sigui una gestió pública. Per tant, una gestió pública, una gestió justa, una gestió transparent. No n'hi ha prou amb que una agència de l'aigua doncs faci i desfaci amb uns números que, bueno, jo crec que no se'ls creuen ni ells. Una gestió sostenible. Racionalitzar, per tant, l'ús de l'aigua, evitar el malbaratament, allò que explicava l'Oriol de les rotondes de Reus. Per tant, protecció de l'entorn, un cabal ecològic, ecosistemes de manteniment, s'ha de dir de manteniment, un cabal de manteniment, ecosistemes naturals. Nosaltres creiem que la conca, els pobles de la conca, els habitants de la conca, els ajuntaments de la conca del Siurana han de participar en les decisions sobre l'ús de l'aigua del pantà. No pot ser que perquè hi ha una concessió a la comunitat de regants de Riu de Canyes, només sigui la comunitat de regants de Riu de Canyes qui decideixi no només quina quantitat, sinó quina quantitat, quan, com i de quina manera es trasbassa aigua d'una conca a l'altra. La conca del Siurana ha de poder coparticipar d'aquestes decisions. Qui som la plataforma? La plataforma som molt de gent. Som alguns vinculats a la plataforma en defensa del patrimoni natural del Priorat. Gent de l'entorn del Priorat doncs, que ens hem proposat donar difusió i mirada de solventar doncs, aquest problema. Què fem? Per una banda, donar visibilitat al conflicte dels problemes del Siurana. No sé si us heu fixat o si recordeu, quan el Telenotícies parlen de la capacitat dels pantans o de l'aigua o d'alguna cosa que parlen del pantà de Siurana, diuen el pantà de Siurana a Riu de Canyes, i això, així, el pantà de Siurana a Riu de Canyes com si hi hagués un pantà que fos Siurana a Riu de Canyes. Clar, sí que hi ha un pantà que és Siurana a Riu de Canyes, perquè és un pantà, un riu que baixa, un túnel per sota la muntanya i un altre pantanet allà a la riera de Riu de Canyes. Però són dos pantans físicament. Un que està amagatzemant
l'aigua d'un riu i un altre que està recollint l'aigua que li passa amb aquest transvasament. Bé, doncs aquesta visibilitat, perdó, aquesta manera de dir petar Siurana Riu de Canyes és una manera enganyosa, i nosaltres el que fem és donar visibilitat a aquest conflicte. Com ho fem? En xerrades que de moment doncs anem fent pels pobles del Priorat, alguna que ja surt del Priorat com aquesta d'avui, per això repeteixo l'agraïment que abans ja feia l'Oriol. Busquem, què més? Busquem la complicitat d'alcaldes, d'administracions locals, del Consell Comarcal del Priorat, denúncia al síndic de Greuges per la gestió que en fa l'ACA, demanar un informe jurídic sobre tots aquests números que l'Oriol ens ha explicat, col·laborar amb Lifestriders, que són eines per l'avaluació dels rius temporals, perquè, bueno, el Siurana, com molts rius mediterranis, és un riu temporal, i aleshores doncs, han començat una col·laboració amb aquesta associació i veurem què ens sortirà. En què nosaltres creiem que hem avançat des de que vam començar aquesta lluita? Amb la conscienciació de la població. Ara se'n parla. El Priorat se'n parla. A més a més, estem en un entorn de canvi climàtic que fa que la gent, per poc que treguis una miqueta el tema, doncs la notícia sap si té olivers, si no té olivers, què haurà de fer, conscienció. Els mitjans de comunicació hi està havent-hi ressò, és un problema que existeix. Siurana és una paraula que la gent ja comença a situar, perquè els mitjans de situació, els mitjans de comunicació, cada cop ha sortit més. El Consell Comarcal del Priorat i a la Junta d'Arcaldes es va fer una moció sobre els recursos hídrics que es va aprovar. Es va fer el primer cop que un ens de l'administració fa seu aquest problema. Quin recorregut tindrà, doncs ja ho veurem, però comencem per aquí. I tenim una promesa de taula de l'aigua del Priorat, participada per els afectats. Tenim una darrera promesa de posar un plan d'unió del topogràfic, que és aquella canalització que per portar aigua de boca als pobles que arriba amb manganès, i aquest estiu de rosa l'aigua de peure arribava de color marró. Doncs hi ha una promesa de fer unes inversions per arreglar això. Per nosaltres això també pot ser un perill, perquè aquestes inversions i aquesta taula de l'aigua el que pot fer és relaxar, tranquil·litzar, desmobilitzar especialment aquells elements de l'administració que tenen el problema en primer terme, els alcaldes, i que un cop resol, doncs, que si tu obres l'aixeta l'aigua ja no surt de color marró, això no resol el problema del desfassament. Bé, però estem on estem, vull dir que nosaltres ho analitzem una miqueta com una possible desincentivació, doncs, bueno, no vol dir que no sigui positiu, em sortia la paraula. I ja està. Aquests són les nostres adreces de correus i de pàgines web i tot això. Un especial esment a alguns dels autors d'aquestes imatges. I ja està. Ara, si us sembla bé, comencem la ronda de preguntes i comentaris. Els meus companys aquí tenen un micro, que si algú vol la paraula, que aixequi la mà i... No caldrà ningú. No cal. Una pregunta. Quan ficaves el quadre dels drets d'aigua dels ajuntaments a la comunitat de regants, els que ficaves ajuntaments era a banda de les accions que aquests ajuntaments tenen a la comunitat de regants? Això és la part d'aigua del Siurana que hi ha en el cànon de regulació. No sé la resposta.
És a dir, la reserva d'aigua que tenen aquests ajuntaments del pantà depressionat, d'aigua trasbassada. No és el total d'aigua de la qual disposa. Sí, però... Tu potser ho saps. No? És que no, no sé si fer la pregunta... Però que, sí, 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 que me l'has fet, sí. Però jo no te la sé contestar. Sí. Tu, tu sí que m'has contestat. La concessió de... el que fa és donar l'aigua a una sèrie de gent. Sí? Entre aquesta sèrie de gent, tal com sortia a la llista, hi ha comunitat de regants del Pantà de Canyes, però a banda hi ha l'Ajuntament de Reus, l'Ajuntament de Riudoms, l'Ajuntament de Vilaseca, no em deixo un mantra. O sigui, això va a banda de l'aigua que té pròpiament la comunitat de regants de Riu de Canyes. I el problema és que dins de la comunitat no se sap veure les accions que té cadascú. Qui no. Conforma la comunitat de regants? Qui la conforma? Ah, per exemple, dins de la comunitat de regants, els 30 regants i accions. Sí, el 30%. Doncs és això, o sigui, caldria sumar el que ja surt com a ajuntament, més el 30% de la comunitat de regants. De tota manera, hi ha hagut molts moviments des de fa molts anys amb el tema de qui és el titular de les accions de Riudecanyes. Perquè hi va haver moments que inclús l'Ajuntament de Reus va vendre per unes indústries, que va ser a finals dels anys 70 o així, quan hi va haver tots els problemes grans de restriccions a Reus, quan només hi havia 2 hores d'aigua al dia i tot això. Clar, com que la comunitat de regants de Riudecanyes ningú hi va allí a mirar ben bé les coses claretat, on ni ells t'ensenyen, no sabem qui hi ha, però que hi ha empreses, hi ha constructores, hi ha inversors, hi ha pagesos que hi ha no les regues, bueno, no sé, o sigui, tal com es deia, el pantà de Riudecanyes es va fer després de la filoxera, en una època d'expansió del regadiu, de la Vallana, del Camp de Tarragona, clar, què ha passat? Riudoms era així, i ara Riudoms és així, s'ha menjat tots els terrenys de conreu, els productes industrials. I a Reus el mateix, a Vilaseca i a la Selva, en llocs on anava aquesta aigua per regadiu al conreu, clar, avui en dia hi ha polígons industrials. És una mica el que explicàvem sobre els canvis d'usos que hi ha hagut durant tots aquests anys. Un dels problemes grossos que tenen tots els assumptes de l'aigua és que tota la legislació de l'aigua es serveix per aigua. Tota la legislació de l'aigua està pensada. Sempre s'hi posen alguns peros, que és en cas de sequera, en cas de com diuen, utilitat pública, en cas de que propicia milions de mercats secundaris d'aigua, que és la sospita que nosaltres pensem que fa la comunitat de regants. De tota manera, a nosaltres sí que ens interessa el mal ús o l'ús que en faci, però el concepte que volem, és a dir, l'aigua del riu, que ha de ser el riu, va gestionar la gent a la comarca. I fer servir l'aigua per fer negoci no és una cosa que estigui ben feta. I menys en unes comarques que ja han optat per un tipus de desenvolupament que no hi entrarem en detall, però que poden resoldre l'aigua d'una altra manera. El grau de protecció que té xarxa Natura 2000, xarxa Natura 2000 del riu Siurana sencer, xarxa Natura 2000, no és una cosa que tingui qui vulgui, és una cosa que té qui pot. I estem matant un riu que té xarxa natural. És zona d'especial protecció d'aus. És lloc d'importància comunitària i és bé. És a dir, té una protecció ambiental tremenda. I amb aquest grau de protecció ambiental, no només, no es pot trasbassar aigua si no estan cobertes les necessitats mínimes perquè es mantingui, sinó que ni en cas de sequera no es pot fer. Ni en cas de sequera, és a dir, que totes les salvetats que té la legislació d'aigua, en el cas de protecció ambiental tan elevada, no valen. Però com que ningú no reclama, hi ha una cosa que és esfereïdora, és a dir, en el pla hidrològic de l'Ebre no hi ha cabal mínim pel Siurana. I l'ACA no recorre. Jo només ho puc entendre com convivència, complicitat o, diguem-ne, qualsevol altra cosa.
Joan, jo volia fer una pregunta sobre... Se sent? Sí, sí. Sobre, en algun moment del cas de la World, em sembla que va ser en el moment del tema de la investidura del Mas, una investidura, va sortir com una espècie, una proposta, o entre els partits polítics, entre els mans, a dir que una possible, la possibilitat de sotmetre consulta a aquest projecte. Volia saber quin va ser el vostre posicionament al respecte, i en tot cas, qui creieu vosaltres que havia de ser consultat en, el cas que fes aquesta consulta, i com, com d'alguna forma, si és compatible aquella consulta amb la vostra, tesi central sobre aquest projecte Barcelona World. Sí, bé, com ha sortit aquest tema de la consulta vinculada al projecte Barcelona World, realment em feia bastanta gràcia, no? Perquè això va ser un missatge que va llançar de cop el Junqueras, no? Els de Convergència es va agafar com a descol·locats, si més no. Llavors es va donar aquesta situació en què tothom opinava sobre qui havia de sotmetre's a aquesta consulta, no? L'alcalde de Salou deia que només havia de ser el municipi de Salou i la Seca, l'alcalde de Tarragona deia que havia de ser el camp de Tarragona, no? I, bueno, i llavors es trobava aquesta situació. Nosaltres què dèiem? Si vol consultar sobre això, d'acord, fem la consulta sobre la Barcelona World. Ara bé, pugem el compte del zero. És a dir, la consulta aquesta es va plantejar, ja s'havia aprovat la normativa al Parlament que modificava la llei del joc, que permetia començar el tràmit del pla director, i un cop tot això que s'ha fet, diuen, no, saps què? Potser ho podríem sotmetre a consulta, no? Ens deia, bueno, si la volem fer, fem-la, d'acord, perquè segurament ens servirà d'exemple d'aquest país que realment podem posar a consulta moltes coses. I l'altra qüestió, sobre qui ha de respondre, no? Qui s'ha de sotmetre a aquesta consulta. Doncs nosaltres ho teníem molt clar. Si els inversors d'aquest projecte estan demanant que el Parlament i el govern d'un país sencer facin les lleis i la planificació per ells, doncs que respongui el país sencer. Perquè si és una cosa estrictament local, de Vilaseca o de Salou, que només han de demanar un permís d'obres o de desenvolupar un pla parcial del planejament municipal, llavors encara ho podríem arribar a entendre, que fos una cosa estrictament municipal. Però com que els inversors ho van vestir d'un assumpte nacional, que es consulti a tota la nació, no? Però també volem dir una altra cosa. Consulta, sí, nosaltres ja vam fer una consulta en el multireferèndum, sotmesa també a l'espoli de les urnes, en aquest cas per part dels Mossos d'Esquadra, i la gent que va arribar a votar, que no van ser gaires, per desgràcia, però van ser, sembla que 2.000 persones, el 80% va ser que no. Com a exemple, de consulta en aquest sentit, no? I creus que em sembla que Esquerra Republicana era més de consultar només, no sé si bueno, el camp de Tarragona o... Bueno, sincerament, no? És que jo crec que cap partit s'ho creia, la consulta. Vale. Clar, és el que diem, si fiquem a consulta això a Barcelona World, escolta'm, després tindrem una llista llarga de coses de consultar, eh? Vale. No? La gestió de la sanitat, els peatges, etcètera, l'aigua, no? Hi ha moltes coses a poder consultar. Si s'obre la caixa de Pandora en el cas de Barcelona World, després vindríem molts altres. I al final, com ho van tapar això? El Puigdemont un dia al Parlament va dir el poble ja ha parlat, no? A través dels seus representants, no? Que estan a favor del projecte. Quan, si la lectura del poble la fem en base a les compareixences que hi va haver al Parlament el seu dia, quan es va fer la tramitació de la reforma de llei, no? De l'any 2013, quan hi van haver diferents compareixences, aproximadament hi va haver unes 20, d'aquestes 20 compareixences, en les quals hi havia polítics, hi havia tècnics, hi havia un ampli sector de la població, perquè també hi havia sectors professionals, del turisme, també hi havia sectors de la sanitat vinculats a allò, però ens trobàvem que la meitat dels ponents, casualment els que tenien perfil tècnic, eren molt crítics amb el projecte, i l'altra meitat, que tenien el perfil polític,
eren a favor del projecte. Llavors, què vol dir escoltar el poble? Escoltar el poble, no? El poble ja ha parlat, el seu representant ja ha parlat. Ells sí que estan d'acord, evidentment. Però, clar, torno a dir-ho, si no es va fer, era perquè fer-ho hauria suposat obrir la caixa de les consultes, ja tant, tant de bo hagués passat. I una cosa, quines accions, heu dit que vosaltres vau anar contra el pla director, quines, sí. accions, bueno, quines accions jurídiques heu dut a terme? Mm-hmm. I si pot ser, bueno, si pots avaluar el potencial d'aquestes eines mm-hmm. per realment treure resultats efectius o realment mm-hmm. és una mica... No, a veure, nosaltres el que hem fet és interposar un recurs contenciós contra el pla director. Aquest recurs el vam interposar, si no recordo malament, al febrer. El Tribunal Superior ens el va acceptar i a l'escrit de demanda, que és l'escrit de denúncia que podríem dir, on presentem tots els nostres motius sobre el que fonamenten aquest recurs, i vam adjuntar, a part del l'informe pròpiament que va fer l'advocat, que per cert, altres plans directors s'han tombat a Catalunya a través de la via contenciosa administrativa, per tant, trobaríem en un cas que hi ha hagut jurisprudència bastant àmplia en aquest sentit. També vam adjuntar a un informe pericial firmat per una ambientòloga en el qual s'avalaven totes les tesis, totes les denúncies d'impacte ambiental i d'impacte social que nosaltres denunciàvem, i aquest escrit de demanda el vam interposar el mateix dia que Hard Rock va presentar el projecte. Ja, per donar-los una mica de contingut, el vam interposar el juliol. I llavors ara estem esperant a l'escrit de resposta de la Generalitat en aquest informe, en aquest escrit de demanda. No ens hem dit res encara, no sabem com està. Possibilitats que hi veiem? Home, els advocats sempre diuen el mateix, diuen casos pitjors he guanyat, casos més fàcils he perdut, no? Per tant, es fa difícil. Insistim, però no és l'única via, aquesta la que la tenim oberta, és una de les vies que tenim oberta, evidentment. I també, sincerament, diré, és una via en la qual també li diem als inversors, d'acord, si voleu venir aquí, veniu, però sapigueu que posareu la gent que us plantarà cara també per la via judicial. Això ja va passar el seu dia amb el Port Aventura, si em permet fer un petit parèntesi molt breu. Si recordeu els més grans de la sala, primer, abans de Port Aventura, havia de venir Walt Disney, sí? Walt Disney al final se'n va anar a París, després havia de venir l'empresa Hauser Busch, dels Estats Units, i aquests al final van dir que no, una mica seguint el mateix patró que va passar amb el grup Veremonte. Un dels motius pels quals van dir que no va ser perquè la plataforma que hi havia al seu temps es va plantar un dia al consulat dels Estats Units a Madrid a parlar amb el responsable d'inversions dels Estats Units a Espanya i els va dir, escolti, si vostès volen venir, sapigueu que tindran tots aquests veïns que estan en contra i sàpiguen vostès que s'instal·len a molts pocs quilòmetres d'una central nuclear, fet que vostès als Estats Units no els hi permet la seva normativa interna instal·lar un parc temàtic a tants pocs quilòmetres d'una central nuclear, i la política d'inversions externes que tenien al seu dia als Estats Units feia que no poguessin fer aquest tipus d'inversions, que pogués contravenir la seva pròpia normativa als Estats Units. Al cap de 4 dies que el seu gust deia que marxava. No? Llavors intentem una mica també seguir això de dir, escolta'm, inversors, si no venim a mi, doncs sapigueu que el pit que us trobareu és això. I de fet, al final, s'ha vist, no? S'ha vist que els inversors anar fotent al camp, per algun motiu o per un altre. Nosaltres el que sí que ho dèiem molt clar al començament, que evidentment amb Hard Rock presentem batalla, però arriba a venir Melco i no sé què haguéssim fet, perquè realment Melco és que és la màfia xinesa, pura i dura, i vinculada al crim, i si algú de vosaltres vol informar aquest de New Jersey, us l'envio, perquè és de morir-ho. No? Llavors, clar, la confiança que ens generen aquest tipus d'inversors és per sota zero. Una altra pregunta? Sobre, no, bueno, amb la mateixa línia.
sobre les vies d'incidència política institucional que teníeu. També pots fer una, les compareixences sí. al Parlament i suposo que en els processos sí. també hi ha hagut alguna... No sé quines vies eren, però si ens pots parlar una mica i valorar. A veure, nosaltres hem anat a parlar en pràctica amb tots els partits polítics, sí, excepte Ciutadans, que hem anat a parlar amb tots. No ho esperaré que hagués a tots els Ciutadans, però no, òbviament. Però hem anat a parlar amb tots els que tenien capacitat d'incidència política. Però vam fer també aquesta compareixença al Parlament. Sí que hem fet una aposta per la incidència política. Després de 5 anys podem avaluar si això ha funcionat o no. El que és cert és que el projecte ara ve separat, sigui per la incidència política o per alguna altra qüestió, però el tema està parat. Ara bé, el que sí que aprens és que de promeses moltes, no? I alguns partits diuen una cosa perquè vas a reunir amb ell al seu despatx i després te'n diuen una altra. No? I us ho diré amb tota franquesa perquè ara ja les coses estan com estan i es pot dir tot. Bueno, amb el nou govern que va entrar el setembre del 2015 vam tenir converses nosaltres com a plataforma amb consellers i amb alguns alts càrrecs. I la seva versió, i això que ens van dir, que això del grup Veremonte i els 6 casinos, això era un nyap, que ho podien canviar i que farien una proposta molt millor, que ens exposarien, ens van dir algunes idees, que bueno, no estaven, realment no estaven del tot malament. I de cop, apareixen amb el pla aquest del nou pla director, rebaixat, no? Però que era exactament el mateix que hi havia abans, però amb unes altres dimensions, i que meu no seguia allà, el grup paral·lel seguia allà i que Roc seguia allà. Què vull dir això? Que a vegades doncs, alguns determinats partits i persones intenten dir una cosa i després a l'hora del llac fan una altra. Per tant, la incidència política sí, però diria que a segons a quin nivell. És a dir, incidència política al més alt nivell no serveix per res. Almenys en aquest projecte. T'has de moure més per les clavegueres del govern. Directament. Bé, doncs, si no hi ha cap més pregunta, podem fer finalitzar la jornada. Moltes gràcies a tots per haver vingut i ens esperem dijous que ve el proper dijous per parlar del pantà de Flix i la pedrera de la Gentera. Moltes gràcies.